En certs moments ens marquem objectius com ara fer més exercici, perdre pes o simplement fer algunes feines diàries. Les noves tecnologies ens poden ajudar a ser constants o a motivar-nos per aconseguir les nostres fites. Moves és una d'aquestes aplicacions per ajudar-nos a mantenir-nos en forma. Així, compta les passes que fem quan caminem, correm o anem en bicicleta amb l'objectiu de motivar-nos per fer més exercici. LifeZoom és una altra forma de controlar calories i exercici físic per tal d'arribar a un pes que prèviament hem fixat. L'aplicació mostra de forma senzilla les calories consumides en cada moment i també disposa d'una aplicació per a PC. Habit RPG funciona com un videojoc en el que ens convertim en un personatge que va pujant de nivells i aconseguint objectius a mesura que finalitzem les tasques marcades, per millorar els nostres hàbits i sentir-nos uns herois.